Bienvenidos a otro programa de Conexión CTM. En el programa de hoy nos vamos a plantear un tema de la relación universidad-empresa a través de una iniciativa que no sé si es de la Generalitat o es en toda España, de los doctorados industriales, es de la Generalitat. Que me imagino que, como nos explicará nuestro invitado especial del día de hoy, el señor Arcadi Navarro, que es el secretario general de Universitats y Recerca de la Generalitat, busca fomentar, ayudar y hacer que la empresa se ligue más a la recerca i quizá també dar salida a los doctorados. El primer, certament sí, és l'objectiu, el coneixement mutu entre el sistema d'universitats i recerca i les empreses del país. No estem parlant en cap cas d'un programa d'inserció laboral ni res d'això. Al final resulta amb inserció laboral, però hi resulta com a benefici secundari. Nos meteremos en más detalle en todo ello. Acabaré de presentar al resto de los invitados. A todos les agradezco que hayan aceptado. Algunos les tengo que agradecer mucho porque les he ido invitando repetidas veces, abusando de su buena voluntad, como es el caso de Pere Casals, bien conocido, que ya últimamente te gusta tanto que ya diriges y llevas un programa también en el Cartronja. Bueno, pues nada, gracias por la invitación. Que es bien conocido en Manresa, es el director de la Cámara de Comercio y aparte de empresario también. Rosa Argelaguet también es la segunda o la tercera vez que esta temporada te he invitado, ya te he invitado también anteriores, que es la directora de la Escuela Politécnica de Manresa. Y a ti es la segunda vez que te invito, Enric Perramón de AUSA, que me vas a explicar qué significa eso de Operations Excellence Manager. Perfecte. Operation Excellence Manager és una plaça que tenen les companyies per mirar de coordinar diferents departaments de tota la cadena de valor. Llavors, es tracta de mirar de posar els recursos allà on poden produir més, i també hi ha molta formació. Formació vol dir gestió del canvi, millora contínua, tot el que és empowerment o motivació, i costa molt canviar la manera de fer les coses. Llavors aquí has d'anar formant i formant, no n'hi ha prou amb una vegada. Hem de mirar de fer les coses diferents i millor per mirar de millorar la productivitat i tot. Bueno, pero que es una amplia, es un abanico amplio de actividad que cubre toda la empresa de arriba abajo, casi. Sí. Coordinas cantidad de cosas en la empresa. Bueno, sí, efectivament, tota la cadena de valor, que és des d'enginyeria, tot el que és operacions, compres, producció, mètode, producte acabat, comercial, venda i postvenda. Molt bé. Secretari, ¿nos explicas un poco la actividad o en qué consiste la Secretaría de Universitats y Recerca? Y luego ya nos meteremos en los doctorados industrials. Sí, tant. Para que el espectador se entere un poco. I tant. Pues això d'un poco no és fàcil, Vejam, Catalunya té un sistema d'universitats format per 12 universitats, unes públiques, altres privades, però fonamentalment 12 universitats que atenen els estudiants de tot el país, que generen coneixement i que el transmeten, i aquestes universitats es regulen, es financen, es coordinen a través de la secretaria. I en acabat, Catalunya té també un potent sistema propi de centres de recerca integrats perfectament a les universitats, de fet, habitant a campus universitaris, amb membres d'aquests centres de recerca que són professors d'aquestes universitats, etc. I aquest sistema propi de centres de recerca genera coneixement, provoca que hi hagi tesis doctorals, i totes dues potes al sistema, les universitats i els centres de recerca, que són indestriables, han estat el clau del gran salt endavant que Catalunya ha fet amb recerca
en els últims 15-20 anys. La secretaria el que fa és cuidar-se de tot aquest sistema, tenir-hi cura, intentar fomentar-lo sense interferir-hi massa, perquè l'objectiu és que tot aquest talent que hem estat capaços de treure al país floreixi en llibertat. I la visió, per tant, de la secretaria és que tot això que ha passat segueixi passant i vagi a millor. En aquesta nova etapa, la secretaria té una missió addicional. Després de l'èxit en absolut en la transmissió del coneixement, i d'això en podem parlar molt, perquè com segurament tots saben, Catalunya ocupa unes posicions impressionants, realment de luxe en els rànquings internacionals de generació de coneixement. Doncs, com deia, en aquesta segona etapa, en aquesta etapa actual, no és pas la segona, fa una pila de governs que es fa això així, junt amb empresa i coneixement, dins del mateix departament, tenim el repte de fer encara més bé la transferència del coneixement. Tenim el repte d'anar més enllà del que hem anat fins ara. Les universitats i els centres de recerca de Catalunya cada any fan una transferència molt potent a la societat. I amb la societat vull dir a tot arreu, a l'administració, al tercer sector, a les empreses, fan una transferència molt potent, que és transferir-hi uns recursos humans de primera, uns egressats, uns màsters, uns doctorats, uns graduats absolutament fantàstics, de nivell comparable amb tots dels egressats de les universitats dels països en què ens volem reflectir. Però hi ha un altre tipus de transferència, patents, llicències, spin-offs, que encara no el fem amb prou potència. I això és una cosa que entomem per la present legislatura i esperem poder fer un salt endavant en aquest aspecte també. Molt bé. Jo puc seguir tot el que vulgui, però m'ho ha demanat breu. No. Bueno, vamos a los doctorados industriales que engarza en cierta forma, me imagino. I tant, con todo esto. i tant que sí. Miri, davant del repte que, de fet, el motiu de que no hi hagi transferència, com deia, entesa com això, innovació industrial, noves startups, patents que es llicencien, que no n'hi hagi prou a Catalunya, o que en tot cas no n'hi hagi al nivell que voldríem que hi hagués, equivalent a països europeus, que de fet, amb aspecte de generació de coneixement, hem superat ja. Catalunya ocupa unes posicions, com deia, altíssimes en el rànquing de coneixement i, de fet, unes posicions baixes en els rànquings de transferència. Per aconseguir aquest efecte, per aconseguir solucionar aquest problema que encara fa que Catalunya no sigui plenament una societat basada en el coneixement, no tinguem encara desplegada amb tota la seva potència l'economia del coneixement, el govern es planteja diverses iniciatives. I una de les iniciatives importants ha estat ja a la legislatura anterior el doctorat industrial. El doctorat industrial el que busca és que hi hagi tota una sèrie de persones que amb un cost molt baix per al contribuent facin el seu doctorat a cavall entre la universitat i l'empresa, entre els centres de recerca i les empreses de Catalunya. Això és un programa que el que fa és que aquestes persones tenen un director de tesi a la universitat, una codirecció a les empreses, que duen a terme projectes de recerca que tenen una aplicació directa, que són projectes d'innovació d'interès directe per les empreses, i aquestes persones acaben tenint el nivell de formació més alt possible, que és un doctorat. Però no només es tracta d'aquestes persones, no només es tracta del projecte concret que facin, que, com explicaré després, està sent un èxit absolutament fabulós en aquest aspecte, sinó també del fet addicional i importantíssim que, acabats aquests doctorats, aquestes persones tenen coneixement dels dos mons. I a més, que les empreses saben que si necessiten innovació tenen uns departaments universitaris als quals poden anar a buscar aquesta innovació perquè han interaccionat amb aquests grups de recerca, amb els directors de tesi, amb els altres postdocs, amb els altres estudiants d'aquests grups de recerca. Per tant, que si volen innovació no cal que la vagin a buscar a Anglaterra o a França, la poden trobar aquí. I també a les universitats
els permet el programa prendre consciència que la recerca que ells fan és directament transferible, que no s'han d'acabar els projectes de recerca amb la publicació d'un article, amb la generació d'un coneixement, sinó que pot acabar en un producte, amb la creació d'una empresa nova que beneficia la societat d'una manera addicional, i de manera que quan aquests departaments facin recerca prenguin consciència a través de la seva interacció amb empreses del país que el seu coneixement és valuós molt directament, més enllà de la contribució genèrica que facin a la ciència. Aquest coneixement mutu també està sent un èxit en el programa de doctorats industrials. El programa arrenca fa uns anys amb un pilot que deu tenir 10 o 15 tesis doctorals molt primerenques, que estan acabant ara, aquestes setmanes, aquests mesos, començaran a llegir les seves tesis els primers doctors industrials, i té un èxit molt immediat. Immediatament és entomat per tot el sistema. A finals d'any tindrem ja 70 o 80 doctors industrials, perquè mig any després del pilot es va engegar el programa ja molt seriosament, i ara mateix parlem de 256 projectes diferents, 256 tesis que hi ha en marxa ara, amb interacció amb 176 empreses del país, i tesis en les que participen totes les universitats, absolutament totes les universitats del sistema, en què participen molts centres de recerca del sistema, i en fi, té un impacte realment impressionant. És, de fet, una de les poques coses que jo m'he trobat amb la meva relativament curta experiència a l'administració pública, que ha estat un èxit més enllà del que s'esperava. Normalment, tots ho sabem, a Espanya, quan un fa estimes de quants passatgers tindrà una via d'AVE, normalment aquestes estimes són exagerades. Amb els doctorats industrials, si vam pecar d'alguna cosa, si l'administració anterior va pecar d'alguna cosa, va ser de modèstia. Està anant molt millor del que pensàvem, i per tant el que hem de fer és fomentar aquest programa. Aquest programa, com deia, costa relativament poc diner a l'administració pública, perquè el projecte fonamentalment el financien les empreses, que per la realització del projecte adquireixen personal d'altíssima qualitat i adquireixen un know-how que està a les universitats i als centres, que és absolutament fabulós. Però a més, com deia, aquest programa ha aixecat un total de 34 milions. No està gens malament. Però és que a més és molt interessant veure com això ha fomentat la innovació a les empreses, i aquesta inversió que fan les empreses també se l'han pogut desgravar. I per tant, a nivell fiscal ha estat molt avantatjós per les empreses. I a nivell de país també, perquè al final qui desgrava és el senyor Montoro. De manera que tot aquest procés, a més de tots els avantatges que ha tingut i que ha relatat fins ara, en té una d'addicional, que és que fomenta la investigació, el desenvolupament i la innovació a les nostres empreses, i que a més permet, a través del Ministeri d'Hisenda, equilibrar una mica de res les balances fiscals. O sigui que, com poden veure, està sent un èxit absolutament fabulós. Té coneixement si les empreses són de mida molt més gran o de mida petita, o n'hi ha és petit i mitjana empresa, o bàsicament molts són a grans empreses tipus, jo que sé, HP, no sé, empreses d'aquestes... Sí, tenim evidentment coneixement de tot. Són 176 empreses, com li deia. Algunes, o sigui, 256 projectes i 176 empreses, ja es veu de seguida que algunes n'han absorbit més d'un de doctorat industrial. Però hi ha de tot ara mateix. En aquests moments hi ha una part molt important que la fan grans empreses i mitjanes empreses. Les petites empreses no s'hi han pogut abraonar amb tanta força, com és lògic, perquè un programa d'aquests requereix una inversió que no és enorme, que és molt assequible, però que requereix prioritzar una sèrie de recursos i posar-los en mans d'un projecte que no deixava de ser al principi una inversió de risc. Ara ja veiem que funciona, i la nostra expectativa és que també les empreses de mides i de sectors que fins ara no hi han entrat massa i acabin entrant també. També és molt divers, ara ho acabo de mencionar, quant a sectors. Per mi, que el mes passat de gener no coneixia massa el programa, ha estat una sorpresa molt agradable veure que fins a un gairebé 8% dels doctors industrials estan fent la seva tesi a empreses de ciències socials i humanitats. En aquest país tenim
grans empreses biomèdiques, grans empreses del sector alimentari, grans empreses de logística, en fi, de moltíssims sectors. Però, com deia, per mi, que vinc del món biomèdic, si vol, va ser interessant veure que el govern no ha descuidat les humanitats i les ciències socials tampoc a l'hora de fer doctorats industrials. Això està bé, també li volia demanar si de quin àmbit eren els que més entraven a dintre d'aquests programes, no? Hi ha molt bio, hi ha molta enginyeria, com és lògic, perquè Sí, al final els programes haurien de ser un reflexe del teixit industrial, del teixit empresarial del país, com que hom espera que sigui un reflexe més o menys simètric i que les innovacions que hi poden ser a tot arreu acabin sent-hi i siguin facilitades per aquest programa, doncs hom espera que passi diferent. Aquí hi ha països que hi ha molta més enginyeria i a Catalunya hi ha molta més bio, i això ho reflecteixen els doctorats industrials, però tots els sectors hi són presents. De totes les àrees de coneixement així estàndard, com consideraria ciències de la vida, enginyeries, ciències humanes i socials, matemàtiques, totes aquestes àrees tenen el seu reflex en els doctors industrials. 256 doctors, si mira les estadístiques, veurà que són molts i que poden fer moltes coses molt diferents. Són molts, sí, totalment d'acord. Bueno, aquí al Baixes en tenim un, no? A l'empresa de... Sí. El Baixes, com està situada? Sí, en tenim un que el té l'empresa... En esos 3 años solo hay una empresa que es la tuya que tenga un doctorado industrial. Al Bages només n'hi ha un. Només, en tot el Bages, ara aquesta xifra no me la sé de memòria, no sé si proporcionalment a la població del Bages, a Catalunya, ja deu ser això, poder fins i tot una mica per sobre, no? No, el Bages és un 2% de la població de Catalunya, per tant ens en tocarien hauria d'haver una mica més. Uns 5 doctors industrials. Sí, nosaltres intentem, des de l'escola, fer aquest tipus de promoció. El problema és trobar... és a dir, el problema en què ens trobem és que l'empresa d'alguna manera t'ho compri, no? Com per dir-ho d'alguna manera, no? Perquè a vegades els hi costa una mica entrar en un programa que jo penso que és d'un gran valor. Jo crec que la Generalitat aquí va fer un treball molt bo, ho va explicar-ho molt bé, li va posar uns certs beneficis a les empreses perquè els hi fos d'alguna manera atractiu, no? Perquè si no els hi poses atractiu, llavors l'empresa va cap a altres sectors. Jo crec que la Generalitat ho va posar atractiu per poder-ho aconseguir. I bé, jo que vaig fer un doctorat que no era un doctorat en una empresa, en aquests moments em hagués agradat molt més fer un doctorat industrial, si m'haguessin donat a triar, no? Per poder viure, no? Aquesta unió, no? Dintre d'un àmbit, per exemple, jo vaig fer automatització, dintre d'un àmbit anar a una empresa, per exemple, del sector de l'automòbil i poder fer un doctorat en una empresa on hi ha una part d'automatització molt important, doncs m'hagués agradat moltíssim. Sí, crec que té valor per tots dos, no? Al final, el món universitari i el món dels centres de recerca és un món que necessita estar en contacte amb tota la societat plenament. Jo no vull fer apologia d'aquesta pel·lícula El club dels poetes morts, però era curiós com allà tots els professors en aquella escola ensenyaven història de la literatura, història de la filosofia, però va venir aquell professor i els va ensenyar literatura, a viure literatura. Els doctorats industrials busquen una mica el mateix, més enllà del coneixement teòric, el coneixement abstracte que es dona a la universitat, fins i tot unes pràctiques de laboratori, però que són això, en un context de laboratori es busca que el món real i el món universitari interaccionin encara millor. I no, com dèiem abans, per una mera qüestió d'inserció laboral, perquè la inserció laboral amb la formació universitària ja funciona a ple rendiment, sinó per una qüestió d'integració d'aquests mons. Queda molt lluny l'època en què la universitat era considerada una torre d'ivori. Cada vegada som més propers al món laboral, però creiem que més enllà de la inserció hi ha una qüestió de formació amb la realitat en què els egressats es trobaran quan surtin de la realitat. Aquesta formació amb la realitat l'han de tenir directament a la universitat. Aquest discurs fàcil que es fa a algunes manifestacions de fora de les empreses de la universitat,
discurs que comparteixen determinats sectors polítics, és una autèntica bajanada. El que no. Vinga les empreses cap a dins de les universitats, vinga l'administració, vinga el tercer sector, vinga tota la societat cap a dins de la universitat i vinga la universitat a expandir-se cap a tota la societat. El doctorat industrial busca afavorir això precisament en un aspecte en què encara tenim molt camí per córrer. I quan al seu doctorat, jo pel tipus de doctorat que vaig fer, que era genètica teòrica, no. Aquí no hi ha gaires empreses que s'hi dediquin. Avui en dia, fins i tot una cosa com la genètica teòrica a altres països toleraria doctorats industrials, perquè ja hi ha empreses que fan genòmica, que fan genètica, que fan desenvolupaments d'aquest tipus i que desenvolupen tesis doctorals en aquest aspecte. A Catalunya som petits, no podem fer tot i fer-ho tot bé, però sí que en alguns dels nostres sectors és important que ho tinguem. I quan el Bages és interessant, el 2% de la població, m'agradaria conèixer alguna estadística respecte al potencial industrial del Bages, no necessàriament avui, sí. Per veure si, perquè això voldria dir que de doctors industrials n'hauríeu de tenir 10 o 12 ja. El potencial industrial no arriba al 2%, bueno, en general el potencial empresarial no és el 2%, és l'1,8, una cosa així. Per tant, proporcionalment per tant, és proper. Gaire, sí. És a dir, que tocaria més. A veure, jo crec que la idea del doctorat industrial és una bona idea, és una bona manera d'apropar la universitat a l'empresa i l'empresa a la universitat, d'aprofitar i transferir aquest coneixement que a vegades ens costa de fer. Jo crec que és millorable la idea i crec que també no n'hi ha prou amb aquesta idea. Hem de fer moltes més coses per fer aquesta aproximació i aquest compartir les possibilitats i aquesta transferència que tant esmentava al principi de la introducció, i penso que no n'hi ha prou, però està bé que haguem començat per aquí i està bé que estigui sent un èxit. Jo ho trobo molt... Farem poc debat, si estem d'acord. Sí, certament la idea és millorable, és cert. Ja entraré per aquí, o sigui, farem debat, perquè si no... Com totes les idees, i de fet s'hi treballa en aquests moments, i hi ha aspectes que cal millorar. No dic corregir, però millorar, sí, i evidentment no pot ser l'única idea, tot i que és una idea que cal extendre i potenciar. Però sisplau. No, també estarem d'acord dintre d'aquesta visió que poden tenir alguns universitaris de l'empresa fora de la universitat. Això no és així, jo penso que això seria un gran error, però sí que és cert que la universitat ha de mantenir una certa visió per sobre de les necessitats immediates de l'empresa, i per tant això estaríem d'acord que no tot ho poden provocar i dirigir les empreses i condicionar les empreses, sinó que també hi ha d'haver una certa part de la recerca de coneixement que s'ha de decidir dins de la pròpia universitat. Això estem d'acord. Però, per exemple, aquestes coses solen costar de que se simplifiquin les tramitacions per fer aquest tipus de doctorat. A vegades és llarg, són processos, no és tan fàcil, també és difícil trobar doctors. Hi ha una cosa que jo crec que no està ben resolta. A les universitats catalanes hi ha de tot, però no som els millors en tot. I de vegades també ens hem trobat en casos, i aquest és el meu en particular, que buscàvem una especialitat que aquí no vam trobar una universitat que ens la donés i que, sobretot, que tingués doctorants en aquell moment, i que vam haver d'anar a buscar fora. Doncs ja no entrem al doctorat industrial, perquè això és una cosa exclusivament catalana. Per tant, si el doctorant ve d'una altra universitat, ja no el volem. Això crec que hauríem de pensar-nos-ho, perquè diguem que ens està limitant. Estic d'acord que hem de potenciar i primar si hi ha resposta a la Universitat Catalana, però no ens hem d'autolimitar, dir, el que no és català no ens serveix i no pot entrar al programa. Crec que això és una millora substancial que hauríem de fer. Hem de fer entre tots, començant per la pròpia universitat, que crec que ara s'ha fet molt més que quan es va iniciar, també la divulgació i la promoció del que és, i sobretot jo crec que les universitats haurien de tenir dintre del que és el servei de transferència tecnològica, que també el tenen i que a vegades costa de que siguin visibles, doncs una part dedicada exclusivament a això, perquè penso que s'ho mereix, està bé. Però llavors el que deia jo, amb això no n'hi ha prou, perquè això està molt bé que tinguem 250 doctorants, però no totes les empreses necessiten doctorants, necessiten a un nivell més baix que també hi hagi mecanismes de transferència de coneixement i de cooperació entre l'empresa i la universitat. I per tant, doncs, aquí també us animo, i si cal hi entrarem al debat, doncs, altres idees que serien també útils, i perquè les necessitats de l'empresa no totes són tan elevades com una tesi doctoral. De vegades podrien estar a nivell de treball de final de grau, i altres vegades podrien estar
que també ho estan, i això s'està introduint des d'un altre nivell, doncs quasi bé a nivell de formació professional. Doncs tot aquest diferent grau de necessitat i de transferència de coneixement doncs s'hauria de contemplar. Celebro i felicito la iniciativa, vull dir, estic d'acord, i tothom qui en gaudeixi doncs segur que tindrà una experiència, tant l'alumne, en aquest cas el doctorant, com l'empresa que rebi aquesta aportació de coneixement, no del propi alumne sinó de la gent que té darrere. Això està molt bé, però extenem una mica més també, a altres nivells. Completament d'acord. Arrenco pel final, només, de fet, Sí. coincideixo, farem poc debat, perquè només discrepo en una cosa, Bueno, que va. però vaja, ja la trobarem. Però comencem per allò que estem d'acord. Certament hi ha altres accions que es poden dur a terme a altres nivells, no només en aquest nivell formatiu, parlaves de treballs de fi de grau, hi ha altres coses que el govern anterior i aquest han fet iniciatives com Llavor, com Producte, que procuren precisament això, i a més el programa que ens ocupa, Eurecat, altres iniciatives procuren fer això, facilitar la transferència de coneixement. Per tant, hem focalitzat en doctorats industrials, però no és ni molt menys l'única iniciativa del govern. Potser sí que és una de les més exitoses, però no és l'única, n'hi ha moltes d'altres, i n'hi ha d'haver moltes altres, perquè aquest, com dic, és un dels reptes de la legislatura, buscar iniciatives de coordinació entre empresa i entre universitat, d'empresa i coneixement, per mirar de facilitar això, precisament els mateixos objectius que compartim, no? Quan els altres 3 punts concrets que fan referència als doctorats industrials, jo diria que evidentment sí. Primer, sí, ha d'haver més doctors industrials, claríssimament, és cert. Segona qüestió rellevant, és important veure quines temàtiques i quins nivells es permeten ajustar, però jo no acabo de veure clar que el programa s'hagi d'extendre a altres universitats i altres doctors d'altres països. I no ho acabo de veure clar perquè Israel i Suïssa, que no tenen cap problema de transferència de tecnologia a les seves universitats, i els nostres sí. És un programa, no oblidem, de coneixement mutu, d'apropament entre 2 agents del sistema. I de la mateixa manera que no acabaríem de veure clar que un doctor industrial nostre fes la tesi a una empresa danesa, doncs la recíproca tampoc, no? Perquè el que busquem és això, acostament mutu entre agents del sistema. Dit això, és possible que arribi un moment que aquest objectiu s'hagi assolit amb un grau suficient i aleshores ens podríem plantejar veure si aquest tipus d'internacionalització esdevé possible, perquè al final és molt certa la cosa amb la que has començat, que és que Catalunya és un país petit, som 7 milions i mig de persones. No podem ser bons en tot. És absolutament impossible que tinguem recerca universitària bona en tots els aspectes del coneixement i empreses bones i punteres en tots els aspectes de la vida. Donat això, és imprescindible per moltes de les nostres empreses anar a buscar el coneixement a fora i és imprescindible per moltes de les nostres universitats, per molts dels nostres centres de recerca, transferir el seu coneixement a fora. Dit això, aquest és un problema que ve després de solucionar, d'entomar el repte major. I el repte major és que a dia d'avui les nostres empreses i els nostres centres de recerca, les nostres universitats, encara no es coneixen prou. I aquest és el problema que molt directament aborda ara el doctorat industrial. És un objectiu que es fa difícil de predir en quin temps el podrem assolir, perquè depèn de quins recursos hi podem destinar. Si en comptes de tenir 250 doctors industrials en poguessin finançar un miler, doncs probablement aniríem més ràpid, no? Però en tot cas és un objectiu que l'assolirem, no? I l'esperança és que, com dèiem abans també, moltes altres empreses, vist l'èxit del projecte, que es pot resumir en, escolti, no cal que vostè monti, si no vol, un departament d'I+D. Té un amplíssim ventall dins de les universitats del país per escollir i que puguin ser el seu departament de recerca i desenvolupament. De fet, és una frase que la copio del rector de la Politècnica, que és una cita gairebé literal d'ell. Si aconseguim aquest objectiu, podrem fer el segon salt endavant que necessitem.
perquè el primer va ser això, la generació de coneixement en una mesura que en els anys 90 no la podíem ni somiar. Si d'aquí 15 anys som fent transferència en una mesura que ara no la podem ni somiar, tots els que som en aquesta taula i els que vinguin després, que hi hauran contribuït també, es podran sentir prou satisfets. Lo que sí es verdad es que la universidad en los últimos años, como consecuencia de la crisis, ha tenido una bajada en financiación muy fuerte, que se amortizan plazas, que se ha despedido cantidad de profesorado y yo lo he vivido directamente, ¿no? O sea, en mi departamento se tuvo que echar cantidad de gente, hace tiempo que no sale una cátedra ni en broma, y todo eso no le echo la culpa a nadie, o sea, si no hay dinero, no hay dinero. Però... Jo sí que li faig la culpa, li tiro la culpa a algú d'això. Però aquest és un tema diferent i corro el risc d'allargar-me molt si parlo no, d'això. però me refiero que eso influye sobre la calidad también. Al final no, al final no. Al final el que ha passat és que, primer, és cert i cal posar molt en valor que les universitats catalanes han fet un esforç enorme durant la crisi. Han fet un esforç descomunal. Han hagut de patir no només les conseqüències directes de la crisi econòmica, i per tant han hagut d'ajustar molt els seus pressupostos, sinó que a més han hagut de patir innecessàriament polítiques absurdes per part de l'Estat. És a dir, a mi que el Ministeri d'Hisenda, el Ministeri de Hacienda, el senyor Montoro, li demani a les meves universitats equilibri pressupostari, home, em sembla com a concepte raonable. Després discutirem quin ha de ser el pressupost, però això em sembla com a concepte raonable. Ara, que em digui això de les places que deia vostè ara, no? Que em digui que queda prohibit, excepto en caso de tropa i marineria, reposar les jubilacions o els decessos de les persones que estan allà en places permanents. Dit d'una altra manera, que si un titular o un catedràtic es jubilen no els pot substituir per algú amb contracte permanent, una plaça de titular catedràtic, o a Catalunya agregats i catedràtics contractats, no ho pots fer encara que mantinguis l'equilibri pressupostari, simplement perquè el ministre de Hacienda no vol que hi hagi places permanents. Això és directament absurd. Això és directament absurd. Doncs bé, davant d'aquests dos grans obstacles, el que ha passat els darrers 5 anys, per comptar només des del 2011, que és quan oficialment comença la crisi, diem, el 2010, 6 anys ja, el que ha passat és que les universitats han estat sistemàticament millorant a tots els rànquings de recerca i de docència. Les universitats del nostre país, i això cal agrair-ho a tots els agents de les universitats, els administradors, els professors, els estudiants, a tothom, han aconseguit que en plena crisi econòmica, com a sector, destaquin a nivell planetari. És que això es diu molt ràpid, però hi hem de pensar molt. No hi ha cap altre sector de la cosa pública a Catalunya, ni a cap dels altres països del nostre entorn, que en plena crisi hagi tingut la millora d'indicadors que han tingut les nostres universitats. Creo que había inercia. Certament, però és una inèrcia que altres sectors que també la duien l'han parat. Les universitats, els nostres centres de recerca han estat, han estat habilíssims, i aquesta és una cosa que jo la repeteixo allà on vaig, perquè denota un mèrit fabulós, que en plena crisi el govern, els pocs recursos que tenia, amb la complicitat absoluta de les universitats, els hagi pogut posar al programa de doctorats industrials, i que això generi 256 tesis doctorals, i que hagi representat els 34 milions, la major part dels quals del sector privat. Això denota una capacitat d'innovació i d'adaptació fabulosa. Ara bé, és cert, el terme inèrcia cal que hi parem atenció un moment, que això és el que un fa quan s'ha de preparar per córrer una marató. Quan tu has de córrer una marató, el que fas és, durant un període abans, setmanes, mesos, t'entrenes molt durament, fas una dieta molt estricta, i això té un cost, té un cost. Això deixa el cos en forma i pots guanyar la marató. O pots acabar-la, que ja és moltes vegades. Però en el cas de Catalunya, guanyar-la, les nostres universitats. Però aquesta dieta estricta i aquest programa d'entrenament tan dur no pot durar per sempre. No pot durar per sempre. I cometríem un error
si no aprofitéssim la primera oportunitat que ens donés una sortida de la crisi per intentar recuperar una mica, per exemple, el finançament de les universitats. I de fet jo no vull canviar de tema, però és que és una qüestió que m'exaspera una mica. Els pressupostos de la Generalitat de Catalunya d'aquest any, del 16, que fa unes setmanes es van absurdament, i jo diria irresponsablement, retornar al govern, ja contemplaven millores per les nostres universitats. I no només per les nostres universitats, però avui el tema que ens ocupa és aquest. Les universitats, la innovació, les empreses, ja incorporaven moltes millores en aquest aspecte que ara no podem aplicar. I per tant, és cert, no podem seguir confiant infinitament en l'habilitat del sistema d'innovació, perquè hi ha una cosa que és una veritat molt clara, i és que ocupem altíssimes posicions en els rànquings internacionals. El número d'articles pel professor, la qualitat de la nostra docència, tot. Si a més hi poséssim el denominador, el finançament, seríem els primers. Per euro invertit públic seríem els primers d'Europa, sens dubte. Sí. I això és extremadament important. Però ara seguim tenint la visió de ser els millors en treure coses noves, en recerca. Però no ens oblidem de la transferència, que diem aquí no avancem, o avancem poc i estem molt endarrerits. No som els primers, ni els segons, ni estem lluny dels capdavanters. I doncs aquí hem de fer coses. Doncs, per exemple, està molt bé, i insisteixo, és una iniciativa molt interessant, serà exitosa, però serà una gota dins un oceà. Hem de fer més coses. I llavors, jo penso així en plan genèric. Si actualment encara el catedràtic doncs, està més primat per fer conferències, per escriure articles, els papers famosos i tot això, que no pas perquè tot el que no es que es recerca... Es que se llega a catedrático por publicaciones. Exacte. Si això és el factor decisiu i en canvi doncs, la feina que es fa de recerca acabi sent transferida i acabi sent negoci, que això és el que ens crearà riquesa en el país, i això no ho fem, doncs, i no ho primem en el catedràtic o el que està optant a catedràtic, doncs tenim un problema, hem de fer alguna modificació. No podem mantenir això perquè serà molt difícil que la transferència tiri endavant. Segon tema, molt important, que segurament heu millorat, però això l'empresari ho ha de percebre també. O sigui, quan es fa recerca o es fa innovació conjuntament a la universitat, l'empresari ha de tenir clar que allò no se li girarà en contra, que aquell coneixement que ell ajuda a tirar endavant no se li tirarà en contra. Què vol dir? Vol dir doncs, que com que en paral·lel amb això estem propiciant que es facin spin-offs i coses d'aquest tipus, o que aquest coneixement passa a ser també del domini de la càtedra, que després això no ho faci servir un altre que a l'empresa no li interessa. I això, que hauria de ser així, doncs a la pràctica hi ha casos que no és així i passa. Per tant, això també és un altre factor que pot tirar enrere l'empresari a ficar-se en aquestes iniciatives. Per tant, és un tema, jo no dic que s'estigui fent malament, però que si a l'empresari no se li dona aquesta garantia, aquesta seguretat, doncs tindrem un problema. Perquè és un punt realment molt rellevant. És molt important. I el primer també, però anem en aquest que és molt rellevant. En el cas dels doctorats industrials es té molta cura amb la propietat intel·lectual. Ja se sabia des del principi que això podia ser una barrera, aquesta preocupació. És un tema difícil, Sí, però al final hi ha clàusules de confidencialitat i convenis signats que compleixen els estàndards més exigents internacionals i que s'han complert amb rigor. O sigui, no està passant en el cas dels doctorats industrials que hi hagi fuites de coneixement que puguin acabar beneficiant la competència. Això no està passant perquè en prenem molta cura. Això és molt important. Si s'ha donat algun cas en algun altre lloc d'Europa, d'Espanya, del que sigui, podria ser, però nosaltres no tenim cap cas dins aquests 256. Això ho hem blindat realment molt bé. Un doctorado és algo público. Sí, una tesi és una cosa pública que es registra, però avui en dia hi ha mecanismes legals per protegir, per valorar abans de publicar. Tot això està contempladíssim. Jo mateix, com que vinc del món de la ciència, no he dirigit cap doctorat industrial, però he participat en projectes d'aquest tipus molt recents i, evidentment, sempre hi ha una sèrie de processos que fan que és evident per tothom que un cop algú ha publicat un article, allò ja no és protegible, però fas una protecció prèvia i després es declara el conflicte i no passa res. I això
que a altres països es fa d'una manera molt automàtica i molt ràpida, aquí, gràcies al programa de doctorats industrials, entre d'altres programes, estem aprenent a fer-ho també de manera sistemàtica i ràpida. De manera que tothom hi guanya i ningú en perd. Hi guanya l'empresa, perquè té un coneixement protegit que pot explotar, i guanya el científic, perquè un cop protegit el coneixement es pot fer públic, en tot o en part, beneficiant el seu currículum, però ja queda protegit, i guanya absolutament tothom. Aquesta és una cosa realment importantíssima i em sap greu haver oblidat abans mencionar-la perquè realment és un dels punts crítics que es va parar amb molta cura. Tenim equips jurídics que han blindat molt bé això en col·laboració tant amb les universitats com amb les empreses del pilot. Per tant, tranquil·litat en aquest aspecte. Proteger algo a nivel ya no estatal, sino a nivel europeo o a nivel internacional es caro. Esclar. Coge tiempo, es caro. Esclar. No todas las empresas lo quieren hacer, prefieren que no se sepa. Exacte. Per que això, no darle publicidad y patentarlo, ¿no? per això alguns d'aquests Porque a pesar de todo, si lo publicas, clar, estás poniendo la pelota en juego. correcte. Per això alguna de les altres iniciatives que reclamava el Pere tenen a veure, per exemple, amb creació de fons de patents, en creació de mecanismes d'explotació del coneixement com a serveis i no necessàriament com a patents i llicències, etc. Hi ha una amplíssima bateria d'instruments que és cert que fa una pila d'anys no posàvem sobre la taula i que des d'uns anys ençà estem posant sobre la taula cada cop amb més intensitat. Que abans hi havia un primer tema que em temo que m'ha marxat del cap, perquè m'he centrat amb la propietat intel·lectual i el primer tema que tocava... Sí, està parlant d'aquesta priorització que té el catedràtic o la universitat per promocionar, a publicar, a fer conferències, i en canvi no la transferència. Hi ha països en els que l'avaluació no igual, no de totes les àrees del coneixement, perquè és evident que no es pot valorar igual o avaluar igual algú que fa investigació en microbiologia o en desenvolupament de fàrmacs que algú que fa arqueologia, no es pot avaluar igual, però sí que hi ha moments en els que alguns indicadors per promoció poden tenir en compte indicadors de transferència. De fet, en els nostres currículums ja hi ha sistemàticament els formats normals dels currículums, ja comença a haver l'apartat de patents i de patents llicenciades. Jo no l'he empleat mai, perquè jo dissortadament no he patentat mai res, jo em centro més en les publicacions, però això ja està sobre la taula com a concepte i cada cop més s'ha de valorar també. No dic que s'hagi de valorar com a condició necessària o com a condició suficient per arribar a ser catedràtic o per promocionar dins un centre de recerca. No ha de ser ni necessari ni suficient, perquè hi ha molts formats possibles en què es pot desenvolupar la carrera investigadora, per dir-ho així. Però sí que ha de ser un factor que es tingui en compte, perquè sí que és veritat que igual que exigim una docència de primera, igual que exigim generació de coneixement, hauríem d'exigir també el nostre sistema, i no necessàriament a cada investigador individual, però sí al nostre sistema, hauríem d'exigir-li i crear incentius perquè ho faci, transferència de coneixement. Aleshores, és cert que dir que els científics tenen una obsessió per publicar i per treure papers és com dir que els metges tenen una obsessió per curar la gent i plantejar això com un problema. No. La missió fonamental d'un científic és fer ciència. No vull punxar-te gaire. La missió principal d'un científic és fer ciència, però el que estic dient és que a més de fer ciència i generar coneixement, a més cal transferir-lo amb la máxima potencia de la sociedad. Perdón. Yo soy físico, pero he desarrollado mi vida más como ingeniero que como físico. A la vuelta de Inglaterra entré en SEAT, estuve 13 años en SEAT. ¿Dónde de Inglaterra? Cambridge. Luego ya me metí en la universidad, pero en la escuela de ingenieros. Y bueno, o sea, cogí todo el cambio de la LRU, y fue un trasvals en la escuela de ingenieros, que era una escuela, y era en general en todas, menos las muy nuevas como Telecos o tal, pero industriales, con una escuela con una tradición, 150 años, la más antigua de España, a pesar de que había venido Einstein en su momento, pero no era una escuela científica. Los profesores
Éramos gente que trabajaba en la industria e iba a dar clase. Sí, sí. Y bueno, y algún día la daban, algún día no la daban, porque había un problema en la industria y no podían ir. Bueno, eso cambió dramáticamente y la misma escuela de ingenieros es una facultad más. O sea, ahí para ser catedrático no cuenta para nada que tú tengas experiencia industrial, que has hecho proyectos, que tal. Tienes que tener publicaciones y publicaciones. Y para todo el desarrollo de tu vida académica tienes que tener un sexenio abierto. Si no tienes un sexenio abierto, eres hombre muerto. Tu m'entiendes, ells quizá no, però bueno... Jo entenc el llenguatge, tot i que no comparteixi plenament que això sigui un problema. Jo això ho veig com un avantatge, perquè el fet és que hi ha gent... Depende en qué escuela. Yo creo que tampoco... Igual que decías que un arqueólogo no se puede comparar con un biólogo, un ingeniero tampoco es un físico ni un químico. Y son enfoques distintos y finalidades sociales distintas. Però jo vull deixar molt clara una cosa, i és que tenim proves clares que hi ha gent que és capaç d'excel·lir en tot. I que això històricament no tenia per què ser així, però tenim gent que promociona catedràtic de medicina sent, a més, un gran cirurgià i salvant vides. I haurien de poder també tenir enginyers que promocionin fins a catedràtic d'enginyeria, publicant molt bé i, a més, desenvolupant i fent innovacions per a empreses. És a dir, claríssimament, això és demanar molt. No sé si es muy bueno, pero... És demanar molt. Yo he tenido ese tipo de educación, de combinar las dos cosas. No volia dir-ho, però un d'aquests exemples el tenim sobre la taula. Doncs volem que cada vegada sigui més freqüent. És difícil. No és fàcil no és, però el que cal al país, si el país vol tirar endavant, és que algú, i ara parlo de les universitats perquè és el meu món, però algú que treballa a una universitat no pensi en si mateix només com un docent universitari o només com un investigador que té una càrrega docent i per tant que això és una molèstia, o només com un innovador que haurà de publicar, o com un metge que ha de publicar i fer alguna classe perquè si no no pot treballar en un hospital universitari. Compartimentalitzar-se així vol dir perdre la visió global que el futur exigeix. Nosaltres, ja entenc que això no és fàcil, però és que nosaltres hem d'entomar aquest repte plenament si volem ser el país que ens imaginem. Si volem ser, com diu el president Puigdemont, un dels països que ajuden a canviar el món, els països que ajuden a canviar el món són països que un perfil com el seu doncs no és un perfil infreqüent, és un perfil al contrari, freqüent, admirat i potenciat pel sistema. La ida y venida de la indústria a la universitat és corrent. Però en canvi aquí no és el mateix. Hem passat d'un extrem a l'altre i això ho hem d'equilibrar. El model funcionarial no ajuda pas. No, als països anglosaxons, Anglaterra, Estats Units, és molt comú, i altres països també, fer això, passar d'una universitat a l'altra, passar de la universitat a la indústria i viceversa, no hi ha cap problema. Aquí, el sistema encarcarat que heredem del sistema funcionarial estatal és que ho desincentiva completament, perquè ai de tu, a l'LRU és la llei que certifica l'endogàmia a la universitat, no? L'LRU, ai de tu, per aconseguir una plaça a la universitat si havies marxat una temporada a la indústria. I viceversa. Si ja tens una càtedra, perquè carai, vols marxar una temporada a la indústria? Et demanes una excedència i després tornaràs. És molt, molt complicat. Hauríem de ser capaços de fer-ho molt fàcil. I aquesta mobilitat l'hauríem de fomentar, és cert. Sí, de la mateixa manera que quan es fan projectes, en aquest cas amb indústria, doncs també hauria d'entendre a la universitat que s'han de seguir també, o s'han d'acoplar d'alguna manera o altra amb els tempos de les indústries, que a vegades això també és difícil. A mi m'agradaria molt fomentar, per exemple, dins aquesta legislatura, caldria tenir els recursos, però no són gaires, el professorat industrial. Per exemple, un concepte tan senzill, vostè em deia, parlava abans de la llista de coses que haurien de fer, aquesta n'és un exemple. El concepte sabàtic, el concepte any sabàtic, els professors universitaris, el tenim normalment associat a estar un any a escriure un llibre, probablement a un altre país. I per què no fomentem un sabàtic industrial? I per què no fem que un professor pugui passar una temporada llarga, 6 mesos, anant no cada dia al seu despatx o al seu laboratori de la universitat, sinó anant cada dia a una indústria, a desenvolupar alguna cosa. Els doctorats industrials han pujat de nivell. Atenem allò que
que dèiem fa un moment, dels diversos nivells, i anem a fer el professorat industrial, per elevació. Per què no? Això encara fomentaria més aquest coneixement mutu que tant necessitem. Per descomptat. I després, això tampoc ha de ser impossible. Vull dir, ara, aquí a Manresa estem intentant posar en marxa, i ho farem perquè ja està lligat, i ho sap el secretari, doncs un grau d'automoció que es farà en professorat 100% universitari, però també en professorat que prové de la indústria. I això hauria de ser normal, no ha de ser una excepció. Jo no sé si cada dia és més normal o aquí estarem fent una cosa excepcional. Això hauria de ser una cosa corrent. Per tant, entenc que el sistema hauria de propiciar. No tan sols hauria de deixar-ho fer, sinó que hauria d'estar-ho fomentant, perquè com a mínim en l'aspecte de l'enginyeria industrial això és important. En altres carreres jo entenc que també, però potser en un altre grau, però això és fonamental. Sí, és evident que si fas una carrera de traducció i interpretació, els professors han de ser traductors i intèrprets, i que si fas una carrera de medicina, els professors no poden ser uns teòrics alguns sí que poden ser-ho perfectament, perquè ara és el coneixement, però no poden ser unes persones aïllades del món sanitari o del món de la bioquímica o de la farmacologia, no ho poden ser. I el món de l'enginyeria també ha de tenir un coneixement pràctic. Sí. És evident que si un fa altres àrees del coneixement, per exemple, un professor de grec clàssic difícilment pot ser un parlant de grec clàssic a la seva vida diària. Sí, és evident que és molt no l'entendria ningú. Ni els grecs ho entendran. Però, tot i que aquesta àrea de coneixement la necessitem, i en aquest cas no podem exigir aquest contacte amb la pràctica diària, sí que podem exigir que aquests professors hagin participat en la traducció de textos, que hagin participat en investigacions històriques. Al final, el que estem repetint en aquesta taula és que la vella torre d'Ivori l'hem de desterrar i hem de sortir tots al món i que el món vingui cap a dintre. És l'única manera que funciona. Jo no sé si el Bages som estranys o què, però fa molts anys, quan es va crear el Centre Tecnològic de Manresa, es va fer una aposta perquè hi hagués una col·laboració molt integrada amb la Universitat Politècnica de Catalunya. I això ha portat al centre a tenir un nivell d'excel·lència important, i a la universitat també amb molts professors que han viscut molt més de prop la transferència perquè han estat en contacte directe amb molta indústria. Això, ara que hem creat Eurecat, això és de la mateixa conselleria però no de la mateixa secretaria, però al final sou cosins germans, per tant... Germans, no cosins, són germans directament. Molt bé, doncs està molt bé que fem un centre que integri tots aquests centres tecnològics de primer nivell, molt interessant. Hem d'aconseguir que aquest binomi triomfador que es va crear aquí al Bages fa molts anys, doncs avui acabi sent una cosa extrapolable a la resta de Catalunya. Ho aconseguirem, això? O això des d'universitats veu una cosa estranya? No, segur que ho aconseguirem. De fet, ja hi som. Vaig a dir-te amb alegria que cada cop sou menys estranys, tot i que ho sou. Però l'objectiu seria que al final seria que fóssiu normals. Que em digués que no i al final que som estranys. No, ja estic, jo m'he posat com a objectiu avui no discutir-ho amb ningú, però en qualsevol cas de moment ja et dic, no estic acabant de fer cap esforç específic. Vejam, Catalunya és un país en el que, tot i que la mida no és Alemanya, no són més de 80, als Estats Units 300 milions o la Xina o així, el que sí que hi ha és moltes tradicions i moltes maneres de fer diferents, i el que des de la nostra legislació hem procurat, a diferència de la legislació estatal, és fomentar aquesta diversitat. El fet de que la legislació estatal a les universitats obligui a tothom a ser titular o catedràtic i no hi hagi cap altra sortida, i nosaltres hem creat un ecosistema molt més divers, molt més variable, el mateix que passa amb les empreses, amb Eurecat, algunes d'aquestes iniciatives que ha tingut la conselleria, el departament d'empresa, la branca d'empresa, són també úniques a l'Estat. I aquest foment de la diversitat permet que algunes experiències d'èxit després siguin imitables. És molt important que qualsevol experiència d'èxit s'entengui perquè després es pugui imitar. I el que passa al Bages és que,
si voleu seguir sent estranys, No volem haureu ser de fer alguna altra innovació diferent que els altres vulguin imitar. Ja estarà bé, si això passa. No volem ser estranys, el que passa és que som eixerits i ens agrada provar coses i alguns surten bé i altres malament. Correcte, és l'esperit, és l'esperit. Y esto, antes de acabar el programa, me gustaría preguntarle a Enrique Sí, Ramón, com va? que es el único de Manresa con experiencia en Sí, su sí. empresa AUSA del doctorado industrial, que nos hables un poco de tu experiencia, L'experiència. que es reciente, pero bueno. Sí, efectivament, és recent perquè doncs mira, em sembla que va entrar el doctor, bueno, aquest Doctorant. que opta al doctorat, va entrar dilluns, em sembla, dilluns passat. Mare de Déu. Llavors nosaltres, doncs, la veritat és que ostres, ens va il·lusionar aquest programa. Ens ho van explicar bé, certament, ho heu dit. Venen gent, va venir una noia a Barcelona, ens ho va explicar bé, escolta, que això és interessant i tal, diu, ostres, doncs sí. I nosaltres també, bueno, doncs teníem també coses a dins per utilitzar. Estem canviant tot el que són els processos d'operacions, mètode, millora contínua, logística, producció, compres, i, ostres, ens anava bé tenir doncs una figura així, no? Llavors, què ens hem trobat? Doncs primer, ostres, la busca d'un candidat, que són 3 anys, la gent cada cop més li costa lligar-se per 3 anys. Són 3 anys. Te queda un minuto, ¿eh? Vale. Un minut. I aquest és una. I l'altra també, ostres, la burocràcia doncs, també ha sigut complicada. No? O sigui, que nosaltres vam començar a l'octubre i bueno, ha entrat el juny. Hem estat 8 mesos. Vam perdre la convocatòria del novembre, la del març no sé què va passar, i, ostres, la necessitat la teníem a l'octubre. Bueno, hem tingut de traçar el tema, però estem molt il·lusionats, o sigui que volem gaudir d'això, i això és un guanyar-guanyar. Nosaltres a AUSA, comentar ja que queda poc, han passat més de 500 enginyers formats a la UPC de Manresa, i això és una cosa molt interessant. Nosaltres tenim 60 anys d'història i, ostres, dones en guard que passés alguna cosa amb l'UPC de Manresa. O sigui que hem de potenciar aquest tema i, ostres, guanyar-guanyar. Entenc que també deu-nos en guard per l'UPC de Manresa que passés alguna cosa amb AUSA, no? També. Sí, també. Però jo us haig d'agrair molt l'esforç que heu fet amb això. Un altre dia que tinguem més temps parlarem dels perquès de la burocràcia, perquè tenen una causa, però la deixem en secret, que és molt, molt interessant, no només en aquest aspecte, sinó l'aspecte del programa Serra Húnter i altres aspectes relacionats amb les universitats, són desafortunadament burocràtics. I no estic especialment orgullós, però la burocràcia és una necessitat que ens imposa legislar a les escletxes que ens deixa l'Estat. Però en qualsevol cas, estic explicant-me una cosa que no m'heu demanat. Moltes gràcies per tu aquesta iniciativa. No era conscient al moment de venir avui aquí que tindria just al davant a un representant de l'empresa que ha agafat el primer doctor industrial del Bages fa tants pocs dies. Tant de bo sigui un èxit i gràcies. Estem orgullosos. Secretari, moltes gràcies por venir. Gràcies a vostès. Y espero que este programa sirva para que más empresas del Bages se animen y emprendan doctorados industrials. Tant de bo. Molt bé, moltes gràcies.